Doncs aquests punts, ara sí que passaríem a la compareixença del rector de la Universitat de la Pompeu Fabra, el senyor Oriol Amat, que els dono la benvinguda, en part de tota com a presidenta de la comissió. Gràcies per acceptar la nostra invitació i podem avui doncs, gaudir de les seves explicacions. Té més o menys aproximat un quart, 20 minuts per parlar, no sé si ja havien comentat això, doncs quan vulgui. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. En la presentació utilitzaré una presentació que la tenen els serveis del Parlament, i per tant està a la seva disposició. Veuran que en algunes pantalles hi ha gràfics, hi ha també xifres, que segurament no es veuran gaire bé, però que sàpiguen que tenen a la seva disposició aquesta presentació. L'objectiu de la presentació seria, evidentment, complir l'encàrrec, que és presentar la situació de la Pompeu Fabra i també l'estratègia que estem seguint. Però l'objectiu que ens hem marcat en aquesta presentació és intentar conscienciar, en aquest cas en el Parlament, de la importància de que el nostre país aposti més per les universitats i aposti més per les universitats essencialment de dues maneres, amb una millor normativa i, en segon lloc, amb més finançament, més recursos. I, per tant, aquest seria l'objectiu d'aquesta presentació. Intentar veure des de diferents angles la necessitat de disposar d'una millor normativa i de més finançament per a les universitats. Bé, la presentació tindrà 10 punts i el que faré és breument comentar cada un d'ells. Com els dic, hi ha algunes pantalles que tenen moltes dades, en remarcaré potser la que sigui més rellevant en cada cas. En aquests 10 punts, primer faré una introducció breu, unes quantes dades de la universitat. En segon lloc, parlaré de la valoració que hi ha a nivell internacional de les universitats catalanes. Dels punts 3 al 6, parlaré del model UPF, d'algunes particularitats que té aquest model d'universitat. En el punt 7, els parlaré d'alguns dels principals problemes que tenim. El punt 8, un resum del diagnòstic. Alguns dels principals projectes estratègics serà el punt 9 i, finalment, què demanem? I el que demanem ja ho he dit. Una millor normativa i més finançament. Bé, aleshores, l'UPF. L'UPF és una universitat que intenta ser excel·lent en tot el que fa. Les universitats el que fem és treballar el món del coneixement. Generem coneixement, el coneixement que generem el transmetem a la societat a través de la docència, de les aules, i també el transferim a la societat a través del que en diem la transferència de coneixement. És quan un coneixement doncs, serveix perquè la societat pugui generar més riquesa per la població. A l'UPF, al món hi ha unes 30.000 universitats aproximadament, cada una d'aquestes 30.000 intentem ser diferents, com totes les persones que estem aquí i totes les persones del món mundial que creiem, i segur que és així, que som diferents, la Pompeu Fabra intenta ser diferent en el model educatiu rigorós i personalitzat que estem intentant doncs, implantar. Aquest model es plasma, per exemple, amb una eina que en diem el passaport. El passaport és com un certificat de notes on, a més, els estudiants tindran a partir del proper mes de setembre tot allò que fan durant els 4 anys de vida universitària, que fan en l'aula de cultura o que fan en temes de museus o de servei a la societat, tot això es reflexarà en aquest passaport, perquè creiem que això a la societat li interessa. Al mateix temps, és una universitat molt compromesa amb l'humanisme, amb les humanitats, amb la cultura, i per això tenim moltes activitats culturals que impacten en els estudiants en els diferents estudis que fan. Bé, resumint el que és la Pompeu Fabra amb números, els diria que és el 7% del sistema universitari públic català, el 7%. De cada 100, més o menys, de cada 100 estudiants o de cada 100 professors d'universitat pública o de cada 100 personal d'administració i serveis, n'hi ha 7 que estan a la Pompeu Fabra. Bé, aquí li poso una sèrie d'informació, que són els números d'alumnes de grau, de postgrau, de professorat, de PAS, però el resum seria un 7%. Són més o menys uns 14.000 estudiants i aproximadament uns 1.100 professorat equivalent a temps complet. Per tant, dos professores a mitja dedicació és un professor a temps complet. Per tant, el 7% representem el 7% del sistema universitari català, públic. El segon punt era valoració internacional.
com ens veuen a les universitats catalanes, com se'ns veu des de la resta del món mundial. Aquí els hi poso una dada de la Pompeu Fabra, la UPF, la millor universitat d'Espanya i de tot el món llatinoamericà, i les 152 del món, però veuran que la UAB i la UB també tenen molt bona valoració. De fet, ara els hi poso unes altres dades. La UB, la UAB i la UPF, les tres universitats catalanes estan en el rànquing. Aquest és un rànquing internacional que es diu Times Higher Education, doncs les tres estan a dalt de tot. Els hi poso a la dreta una altra dada de la UPC. És a dir, tenim un sistema universitari molt ben valorat per les institucions internacionals que avaluen les universitats per la docència que fan, la recerca, l'impacte social que tenen, doncs està molt ben valorat. Quan anem per la resta d'Espanya, doncs molt sovint ens diuen, a Madrid, a tot arreu, ens diuen, escolta, és que a Catalunya sí que ho feu bé en el món universitari. Aleshores, per tant, tenim una bona valoració internacional. Algú dirà, home, la 152 no és res de l'altre món. 152 de 3.000, de 30.000, vol dir que tens un 0,5% d'universitats davant i un 99,5% d'universitats darrere. És a dir, les universitats catalanes públiques estan molt ben valorades a nivell internacional. Bé, aleshores, el model UPF és una universitat, com deia, que des dels inicis es va proposar com a objectiu l'excel·lència en tot el que es fa. Això vol dir excel·lència en la captació de professorat. Aquí els hi poso una dada, que és el nombre de projectes europeus obtinguts per cada 100 professors. I a la dreta de tot, a l'esquerra de tot, veuran la UPF. I això és la resta són universitats del conjunt d'Espanya. Doncs quan mires els rànquings de la productivitat del professorat, en temes de recerca, d'obtenció de fons, de publicacions, doncs sempre la Pompeu Fabra surt molt ben valorada. Això són dades objectives. Per exemple, aquí els hi poso les publicacions per professor o les cites, és la de baix, i també és pel conjunt d'universitats espanyoles. La Universitat Pompeu Fabra és una universitat de molta productivitat en quant a generació de coneixement. En quant a ensenyament, els hi poso, de les diferents dades que hi ha aquí, els hi destaco una, la valoració dels graduats i graduades, que és que el 90%, segons diu ACU, els estudis que fa ACU cada any, l'Agència de Qualitat Universitària, doncs el 90% dels estudiants, un cop acaben, tornarien a estudiar a la UPF. Els hi podria explicar els altres percentatges, però tots van amb la línia de que els estudiants valoren la qualitat de la docència que reben. D'internacionalització, també els percentatges que tenim són molt elevats. A nivell mundial, normalment es considera que una universitat, per ser una bona universitat i, per tant, ser una universitat que compleix la missió de contribuir a que el país generi el màxim de benestar possible per la població, doncs una universitat ha de tenir diverses condicions. Una d'elles és un bon finançament, que ara en parlaré. Una altra és la internacionalització. Una altra és tindre model docent propi. I el quart és apostar per la recerca. Bé, per tant, la Pompeu Fabra des dels inicis va apostar per la internacionalització i tenim uns percentatges, per exemple, de professorat internacional, doncs el 25%. De cada 100 professors que tenim a la Pompeu Fabra, el 25% és professors que han nascut en altres països. Bé, el compromís social, els hi podria parlar també dels plans de sostenibilitat que tenim, de l'informe de petjada de carboni, però els dono només la dada, la darrera que posa en aquesta pantalla, que és que segons el rànquing Times Higher Education a nivell mundial de 30.000 universitats, la UPF ocupa el lloc 53, per exemple, en l'ODS 5. L'ODS 5 és el que està relacionat amb tots els temes de gènere. Passo al punt 7, ara venen les llàgrimes. El finançament. I començo com finança Espanya? Com finança l'Estat espanyol les universitats? En aquesta estadística, el missatge que m'agradaria que es quedés és que Espanya, que és en generació de riquesa per càpita de 200 països del món, és més o menys el 26-27, en quant a diners que inverteixen a les universitats, està al voltant del 50 i pico. És a dir, és un país que inverteix menys en universitats que la riquesa que genera. En aquesta estadística es veu, comparat amb l'OCDE, de 38 països de l'OCDE, ocupem el lloc 27, en quant al que invertim en universitats. Per tant, Espanya inverteix poc en universitats. I què passa a Catalunya? I amb aquest gràfic, que això és de la Fundació CID, m'agradaria, si podem, contribuir a desfer una llegenda urbana que hi ha,
que és que la Pompeu Fabra és la universitat millor finançada. Bé, aquest gràfic de la Fundació CID, a l'esquerra hi ha la universitat espanyola més ben finançada per estudiant i a la dreta les pitjor finançades. De les 10 pitjors finançades n'hi ha 6 de catalanes. I la tercera pitjor finançada és la Pompeu Fabra. És a dir, aquesta és una llegenda urbana, la gent creu que la Pompeu Fabra és la mimada, la que està millor finançada. No? Doncs això és de la Fundació CID i som de les 48 universitats públiques espanyoles la tercera pitjor finançada. I de les 10 menys pitjors finançades n'hi ha 6 de catalanes. Bé, aquí els hi poso una dada, una estadística, que arriba fins al 2016, perquè per fer-ho necessitem les dades de totes les universitats catalanes. La línia blava és cada any quan rebia la universitat més finançada, més ben finançada per estudiant. I la línia verda, la pitjor finançada. Veuran que el pic és l'any 2008. A partir del 2008 van haver-hi les retallades que van afectar molt a les universitats, que encara no s'han recuperat. Si van a la dreta de tot, la línia blava és què rep la universitat que rep més per estudiant. Doncs no hem recuperat ni molt menys on estàvem el 2008. I ara aquí els hi poso la Pompeu Fabra, que és la línia vermella. La línia vermella, l'any 2001, la Pompeu Fabra era veritat, era la millor finançada, el 2001. El 2016, la pitjor finançada. El 2001, la millor finançada. El 2016, la pitjor finançada. I així hem seguit fins avui. Bé, els deia que ploraria pel sistema i no tant per la Pompeu Fabra, però també volia contribuir, posar un granet de sorra per aquesta llegenda urbana que la gent creu. Bé, el diagnòstic, i ara ja aniré acabant, el diagnòstic és el diagnòstic que vaig fer de la Pompeu Fabra quan vaig tenir que preparar la campanya electoral. Hi ha dos temes en els que estem molt bé, crec, amb recerca i amb internacionalització, i 6 temes en els que crec que estem malament, i sobretot molt malament en l'últim, que és el finançament. El penúltim diu precarietats a la comunitat universitària. Els hi posaré només una dada. Quina conseqüència té que les universitats catalanes estiguin tan poc finançades? Una conseqüència que té és que actualment l'edat mitja del professorat que treballa a les universitats supera els 50 anys. I el professorat que té és estable i permanent, l'edat mitjana és propera als 60 anys. És impossible actualment consolidar-se en una universitat pública amb menys de 40 anys. Això és insòlit en el món internacional, i quan dic el món internacional és Portugal, França, Itàlia. Els professors que arriben a professor titular o catedràtic, al nostre país, que arriben als 50 anys, als 60, en els països que els dic, Portugal, França, Itàlia, hi arriben als 35 anys, als 32. Les universitats actualment estan totes plenes de cabells blancs. Va bé que hi hagi alguns cabells blancs, però no tots. Bé, aleshores, l'estratègia que estem seguint a la Pompeu Fabra és, per una banda, intentar influir en la normativa. Aquesta presentació d'avui és posar un granet de sorra per si podem millorar la normativa que afecta les universitats, una normativa que doni més confiança a les universitats i que se'ns controli per objectius. Que se'ns proposi uns objectius i una normativa que ens permeti actuar utilitzant les millors pràctiques internacionals. Pensin que nosaltres no podem contractar, això és veritat que afecta tot el sector públic, nosaltres no podem contractar una persona si no se'n jubila una altra. Aleshores, estem implantant innovació oberta per intentar millorar els processos, estem implantant un nou model docent, vam començar el setembre passat, però realment és un model que l'estàvem treballant des de fa 4 o 5 anys. Hem posat en marxa un pla de mesures en relació amb el català. Estem intentant implantar, començant a implantar capítols UPF per tot el món, perquè els estudiants graduats i graduades que tenim per tot el món, si estan a Nova York o a Singapur, que tinguin persones organitzades que els puguin acollir i que puguin fer activitats en aquests països. Estem posant en marxa un projecte que en diem el Mercat del Peix, que està emmarcat dins de la Ciutadella del Coneixement, que intenta fer conjuntament amb la UB, amb la Generalitat, amb l'Ajuntament, amb el CSIC, amb diverses institucions, intentar ser un hub, un pol de recerca en benestar planetari, i per tant benestar de les persones, de la sostenibilitat del planeta, etc. I estem intentant dinamitzar molt la transferència de coneixement. Bé, aquest és un esquema que es veu molt petit i per tant no es veu, que intenta posar de manifest l'estratègia que té un objectiu final, que és millorar l'impacte social de la universitat. Els he donat unes dades que diuen que les universitats catalanes són molt bones generant coneixement. Ja no som tan bones fent que aquest coneixement arribi a la societat i que permeti en el teixit social, empresarial, li permeti generar més benestar.
amb això no ho fem tan bé. Bé, aleshores, què demanem? Ja acabo. Doncs el resum seria, tenim un bon sistema universitari públic, però mal finançat. Realment es va apostar molt per les universitats públiques catalanes des de l'any 2000 al 2008. Es va fer una aposta molt forta, que jo crec que és el que explica que actualment a Catalunya tingui aquests resultats. Quan hi ha rànquings, doncs a totes les universitats del conjunt de l'Estat, a dalt de tot estan les catalanes. Quan mires el finançament, les veus totes a baix de tot. Aleshores, si això no canvia, aquestes dades que tant complauen a tothom veure quan surten aquestes notícies de l'UB que està la UPF, la UB, la UPC, la UBIC, moltes universitats catalanes que estan molt ben posicionades, i quan dic, diria també les territorials, la Rovira Virgili, la de Girona, molt ben posicionades en el conjunt de tot l'Estat, però en canvi en finançament estem a la cua. Per tant, què demanem? Tres coses. Que les reformes normatives que es fagin vegin, s'inspirin en les millors pràctiques internacionals. Estem preparant ara, entre diverses universitats públiques catalanes, estem preparant tot un seguit de suggeriments de canvis normatius per intentar fer el que fan els països al nostre voltant, que ho fan millor en alguns temes. En segon lloc, més autonomia universitària, però amb retiment de comptes. És a dir, amb uns objectius, marcant uns objectius i que es controlin els objectius i que se'ns permeti a la universitat fer una política que permeti, que creiem que permetia assolir millor aquests objectius. I finalment, la millora del finançament. I pel millor del finançament, sé que a la sala hi ha alguns economistes, aleshores els hi poso aquest estudi, aquest resum d'un estudi, i amb això acabo, que va fer ACU, que és que per cada 100 euros d'inversió pública a les universitats catalanes, per cada 100 euros, l'economia catalana li retornen 400. Aquest estudi no l'hem fet a la Pompeu Fabra, l'ha fet l'ACU, i per tant, doncs, potser val la pena tenir-ho en compte, és a dir, des del punt de vista, com que he demanat més diners pel sistema, doncs que són uns diners que al final és invertir en coneixement i en el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs, rector, i per la concreció, i s'ha limitat molt bé en el temps.